Per la gent que ja la va veure, com tu dius, d'una certa edat, jo la vaig veure, a mi em va impactar molt, crec que ens va impactar a tots en el moment. Sí. El Pou, això ho ha dit moltes vegades, en Jordi va ser molt valent i molt agosarat de portar-la en aquell moment, de traduir-la, de dirigir-la, de posar... va ser un regal que va fer a Barcelona. I... però el temps ha passat, no? I crec que també ens han passat coses a tots, també la relació home-dona també ha canviat. Sembla mentida, però amb aquests anys hi ha hagut molts moviments que han canviat això i crec que ara podem tenir una visió una mica més crítica, per exemple, del rol d'ella en la parella. I també jo crec que ens ha ajudat molt la sala. O sigui, el no fer-la en un teatre a la italiana ens obligava absolutament a un altre joc, que és el que hem intentat donar, no? Un joc molt més proper, molt més íntim. No, ell la va fer el Romea i després sempre la va fer la italiana i això sempre dona un altre color, no? I jo crec que el més que li van ha posat accents en l'obra, els seus accents, que són diferents dels que hi havia. Jo recordo, de les coses que recordo d'aquell muntatge, va ser el cop de puny que vaig notar tant a l'estómac com al cap, sobretot, i potser més important el del cap, perquè t'obre unes portes que dius, que curiós, és veritat, on tenim els límits de la tolerància, per dir-ho d'alguna manera, d'acceptar el que ens és com difícil de poder acceptar, no? I, oh, aquesta mena de cosa, i d'angúnia, a vegades hi ha un punt d'angúnia que passa per aquí, que tots en el forat petitó de la porta, si ens poguéssim espiar un moment o altre, l'hem olorat tots plegats, no? I llavors, això, que a mi, quan recordo que em va tornar a venir llegint-la, oh, per això dic que curiosament hi ha materials que quan els llegeixes tu amb ell, és allò, és aquella cosa tan íntima, et produeix una coseta que llavors, clar, a l'hora de l'interpretar, evidentment has d'agafar una línia, una direcció, doncs penso que això, el que vull dir és que en aquell record posat en aquí, no sé què ha evolucionat pel mig, perquè amb 15 anys és difícil, però jo pensava, hem d'aconseguir que sigui el mateix cop de puny d'aquí i d'aquí, perquè l'Albi penso que el seguirà fotent aquest cop de puny, passaran els anys, i em sembla que no ho arribarem a solucionar mai. I si això ho aconseguim, tenim obra interessant per venir-la a veure, perquè t'obre unes portes que fan... rius, fan gúnia, faig així perquè a vegades penses, ostres, curiós, no?, que algú tingui la valentia de dir les coses pel seu nom d'aquesta manera. L'obra comença com una obra d'alta comèdia, burgesa, sí. Tots són guapos, agradables, simpàtics, no? Sí, sí. I tenen, ells dos tenen molt bon rotllo, molta complicitat d'anys, i és fresc, i la primera escena és una cosa fresca. I a partir de que entra la carta del missatger, a mi m'agrada dir-ho així perquè entra sí. El missatger de la tragèdia, que aquí és una carta, les coses van derivant per el que deia abans el Jordi, perquè se'ls acaben les paraules apreses, el llenguatge après s'acaba i parlen els instints, i els instints són molt bàsics i són els de tots són una mica els mateixos, no? I el que tu deies de l'actitud de l'Stevie, jo crec que gosa fer amb un animal el que no gosaria fer amb un ésser humà, perquè d'alguna manera a ella se li ha trencat, li han trencat la vida i algú ha de rebre, evidentment. I l'última frase que li diu l'Stevie amb ell, quan ell li diu però per què ho has fet, ella el torna a fer culpable amb ell, no a la pobra víctima, no? Perquè li diu perquè t'estimava, vas dir, no? Ho vas dir, no? Doncs ja està, no? Perquè ho vas dir tu. Saps? Si tu vas mentir, això et podia estimar, però si tu t'ho creus, doncs clar, saps? Sí, sí. Hi ha un joc molt pervers, el que passa que és al final i és una frase, i jo sé que passa desapercebut, però és meravellosa aquesta frase. És
Els caiguts del cel. Els caiguts del cel feien de matrimoni, exacte. I a les noces de Figaro no. No, a les noces de Figaro no, però en la, a la majoria absoluta. A majoria absoluta, a la tele sí. A la passa tele que sí. Una comèdia, més allò. Sí. Bueno, no, el caiguts del cel també va ser comèdia, encara que torçava una miqueta malament i tot plegat, però bé. Sí. Sí, sí, però com matrimoni... Passa que com aquesta, aquest, amb aquesta no, intensitat, amb aquest no. No. Però ha estat... Jo crec que hi ha tantes complicitats afegides sí. que també ens permetem a vegades passar-nos maltractant a l'altre més que si... És curiós, no? Perquè si dius, bueno, soc actriu, et puc maltractar tant com vulgui, que és un paper, eh? Però sempre hi ha entre els actors un... Hòstia, saps? Sí. I entre nosaltres, clar, no hi és, la, perquè la confiança, puc fer la... tot el que vulgui, no? Que... Et permet això, no? I llavors es produeixen moments d'una... Molt desagradables, hi ha gent... Que ens agrada tant senyora... parlar sempre de les famoses veritats sí. en el teatre, eh? La famosa veritat, eh? Que és una... Hi havia una senyora que va venir, ens va escriure i va dir, he estat a primera fila i era com estar a la discussió d'un matrimoni a la qual no vols assistir. Ah. Saps? Aquesta sensació de... Buah, que jo crec que és el que ha de... Sí, sí, sí. Que és el que tenir en algun moment, no? L'Albi amb la partitura vol això, una cosa que van fer. És de gent que són capaços de raonar-ho tot i entenen les paraules per tot plegat, i hi ha un moment que és el si en va, i no hi ha prou paraules, i comença a haver-hi la cosa física i la cosa aquella és que dius, com pot ser que aquesta gent acabin a crits i aquella ho acabi trencant tot? Vull dir, mai de la vida. Perquè no ha trobat les paraules per explicar amb tota la gran cultura que tenen. Vull dir, aquesta cosa de recuperem l'animalitat, que és el que li diu al final, pensava que tots érem animals, no? No som tots animals. Interessant, interessant. Van explicar l'anècdota, aprofitant això, de que un que va assistir amb una de la... de, feien uns cursos de direcció a Nova York, i venien autors, i un d'ells va venir l'Albi, i ja faltaven com 3-4 anys perquè abans de morir ell ja era molt gran. I ell va dir, una de la pregunta que li vaig fer va ser, diu, escolti, vostè, per què és tan reticent que si li toquen el text i vostè s'enfada tant i tal? Va rumiar una mica i va dir, perquè és la meva merda. I no va dir res més. Eh? Vull dir, és la meva merda s'explica com a mi em dóna la gana, perquè realment no deixa tocar... I aquí, i jo m'ho dic, s'entén tot, diu, molt bé. Sí, sí. Molt curiós, eh, allò, carai, tu. Sí, sí. Vull dir, que en anglès deu sonar millor que en català. Vull dir, no? Jo no sé, no m'ho produïm, sí, sí. Que no d'allò, però que bo, que bo. Sí, sí, però sí, sí, era un bitxo molt bitxo, eh? Diuen que sí, un senyor molt bitxo. Jo crec que hi ha... L'Estivi és una mica també la gent. Bueno, la gent potser seria més el Ros, no? Però també hi ha una part de la gent que voldria entendre, no? Com l'Estivi intenta dient, molt bé, explica-m'ho, ho hauré d'encaixar, explica-m'ho, no? I mentre està, mentre ell no pronuncia la paraula tràgica, jo l'estimo, va ser una epifania, el que vaig sentir no ho havia sentit mai, jo puc anar encaixant, amb ràbia, amb com pugui, però dic, bueno, és allò que sempre dèiem, no? Jo diré, anem al psiquiatre, no? Que et curin, fill meu, i intentarem seguir. Però clar, quan ja es passa a l'altra banda de l'amor, no. No. Aquí no. Clar, i perquè és curiós, l'autor és molt hàbil i el públic, tu podries dir, escolta, molt bé, ell ha tingut un moment que, per no fer spoiler, amb la cabra, hagués pogut dir, ho deixo i segueixo la meva vida, perquè sé que em posaré en un merder. Algú pot pensar això, però l'Albi ve a dir, i per què ho ha de fer? Per què no pot fer el pas endavant? Que molesta, perquè ha de molestar. Entrem a la zona aquella del allò, per delicadesa he perdut la vida, per agradar aquest, per fer això que no tocava, l'Albi en el fons l'essència una miqueta és a dir, clar, no. És això. Clar, i, clar, passa que les conseqüències de fer un pas així són molt bèsties, evidentment. Però aquest és l'interessant, el que de cop penses. No, curiós, no? I que són una parella que ho té tot. Són intel·lectualment potents, són gent culta, han tingut una vida bonica, tot bé,
i en el millor moment de la seva vida, un moment àlgid, de cop, sí, sí, de cop penses, bueno, de cop s'ho ha permès. I ella ho censura total. Jo vaig llegir un autor que parlava sobre aquesta obra i deia, o els dos se suïciden al final, o hauran obert una porta que els permetrà seguir, tant un com l'altre, perquè s'han passat totes les línies vermelles, i a vegades, no? A vegades potser està bé passar-se pel forat, no? Per un matrimoni com ells, eh? Que no se n'havien passat cap. Perquè l'homosexualitat del xaval la porten d'aquella manera, eh? També. Són molt progres i ho accepten tot, però... Sí, exacte. És un fill curiós. No, que dius, joder, hòstia. No, per això et deia que li han passat anys.